Guardeu la terra, els pagesos germans. Guardeu, beseu-la amb delit pam a pam. Ara amb nosaltres, marins i gojats, per Catalunya els vaixells salparan. Guardeu la terra, els pagesos germans. De cara al món altra volta i firam. Les gestes nostres no temin la mar. Qui du senyera, els dofins li fan pas. Per Catalunya un vell nom voleiant, de cara al món altra volta i firam. Fornits atletes, a proa si cap. Deixeu l'estadi pels fadrins que es fan. Preneu els estris de viure en combat. Per Catalunya, una passa endavant. Fornits atletes, a proa si cap. Vosaltres, dones, heroiques com mai, sigueu valentes, que l'empresa és gran. Les nostres filles que prenguin l'afany. Per Catalunya reseu català, vosaltres dones, heroiques com mai, fendim les ones tal guerrers d'abans. De nou la història que ens vegi avançant, vulguem ser-hi entre els pobles més grans. Per Catalunya els fanals venen dalt, fendim les ones tal guerrers d'abans.